En les últimes hores de la Fira de la Candelera sempre és tradició fer balanç amb els expositors, també amb l'alcalde, i per tant estem amb l'alcalde, Joan Ramon Casals. Alcalde, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Quina valoració fem d'aquesta fira? Bé, una valoració positiva, una fira que ha funcionat tot allò que hem plantejat nou, ja sabeu que vam dir que creixeríem en qualitat, no en quantitat, i a partir d'aquí, doncs, parlant amb expositors i amb gent que ens ha visitat, doncs, hem vist aquesta millora de serveis. Per tant, contents perquè la gent que ha vingut, de moment, ens diu que està contenta. Sí que és cert que creiem que pot haver afectat amb nombre de gent, amb una miqueta menys, el fet de que ens coincidís el Carnestoltes amb moltes poblacions al voltant i la pluja d'aquest matí, però la veritat és que molt satisfets, perquè igualment ha vingut molta gent, i ens diuen que s'ha venut força, fins i tot poder un pèl més que l'any passat, per tant, bueno, aquí fem la fira perquè la gent vingui, compri, es firi i torni l'any vinent. Per tant, els objectius segurament estan complerts. Parlàvem amb alguna gent i ens feien una teoria que jo crec que no és gaire desencertada, que és que deien, com hi ha menys gent que altres anys, a l'hora de passejar és més fàcil aturar-se, comprar i, per tant, fer despesa. No sé si pot tenir això alguna relació. No sé, això m'ho ha dit el president Puigdemont, també, quan mentre pujàvem. Sí que hi ha gent que ho diu, això. És veritat que hi ha molta gent que també ho diu. És a dir, quan hi ha moltes avalanxes, depèn de quines zones de Molins, és a dir, acabes, ho sabem tots, els de Molins, que anem allà apretats i que gairebé no pots veure ni què tens. Pot ser que tinguis una miqueta més de repòs per poder realment fer les compres ben fetes. Hi ha coses que segurament hem d'anar analitzant, ara que ja tenim segurament això, el recinte, fins que no sé què decidim fer un salt més endavant, però ara, és a dir, encara que d'alguna manera hem decidit que sobre el que tenim, el que hem de fer és anar-ho reforçant i millorant, sí que podem analitzar aquestes coses. Fa molt de temps que la fira, el que també ha treballat és per no trobar-nos en aquells punts de tap que feien que no es pogués circular, hem tret parades a vegades on molestava, això ho hem intentat millorar, no? És veritat que aquest any també han influït altres coses i és veritat que hem de veure si això, la circulació fluida, també ajuda i facilita que la gent pugui vendre i comprar més, que és una de les raons de la fira. Una de les novetats de la fira d'aquest any és la fira d'innovació. Hem pogut veure volar drons i aparells d'aquests més moderns que demostren que la fira s'adapta al temps. Com ha funcionat? Bueno, nosaltres creiem que ha funcionat força bé perquè és, per dir-ho d'una manera, atractiu per la gent jove i per als nens i nenes, i també, bueno, també treu els adults, això sempre és positiu, i hem de seguir-hi sent igual que jo crec que l'altre punt que la Fira de Candelera ha apostat aquest any i hem de seguir apostant especialment els propers anys, que és tot el que té a veure amb l'àmbit de la sostenibilitat i l'ecologia. A part de l'agricultura ecològica, que ja hi apostem des de fa unes quantes edicions i cada cop va més, però també tot el que té a veure amb l'àmbit de l'ecologia, els sistemes energètics, diguéssim, més sostenibles, i també, per exemple, el cotxe elèctric. Aquest any hem fet, podríem dir, una primera aproximació, però jo crec que són dels àmbits que hem d'anar-hi amb el futur, perquè crec que és del futur econòmic també serà, però sobretot és important pel futur de tots, no? De tenir una societat millor i més sostenible, i per tant hem fet aquestes novetats, però jo crec que haurem de seguir aprofundint perquè han anat bé. Tot i no ser un any electoral, hem tingut una fira plena de visites institucionals. Què li ha semblat la fira al president? Bé, totes les visites que ens han acompanyat, moltes d'elles ja coneixien la fira. El president, per exemple, la primera vegada que venia a la fira, tots encantats, s'han quedat sorpresos. Alguns, per exemple, el Josep Rull, que feia temps que no venia, o el president Puigdemont, que era el primer que venia, de la immensitat, diguéssim, de la fira i lo gran que és. No t'ho esperes, no et pots fer una idea, però realment quan ho veus et quedes molt sorprès. I també de la quantitat de gent que hi va i de tota la diversitat que pots trobar, no? I el que sí que agrada molt a tothom és allò que nosaltres tenim, que potser a vegades no ens donem compte, que és aquesta clau de mantenir les arrels, les tradicions, com és el planter, intentar que s'assembli molt a com era originalment, amb tot el que pot ser innovació o coses que han anat funcionant i que generen molta arrel, com pot ser la fira de vins, no? Aquesta, diguéssim, bona combinació de lo que és passat però present, però i sempre anar fent coses noves, això els ha sorprès i els ha agradat molt, i sobretot la immensitat, s'han quedat sorpresos amb lo gran que és la Fira de Candelera. Una de les coses que més ens ha sobtat també era la presència de força Mossos d'Esquadra amb armes llargues, suposo que tot en el marc aquest de l'alerta antiterrorista que hi ha generalitzada.
S'ha fet algun pla especial? Hi ha hagut algun reforç específic? A veure, per la Fira Candelera sempre hi ha un pla de seguretat que es combinen totes les forces i sempre són molt importants, més per un tema d'emergències que hi puguin haver. És a dir, portem uns mesos per al tema del terrorisme amb alerta 4 i és veritat que aquest cap de setmana, que era Carnestoltes a tot Catalunya, és veritat que hi havia una especial atenció a tot el país perquè hi havia moltes aglomeracions i és veritat que els Mossos últimament, amb punts com pot ser la Fira de Candelera, que moltes aglomeracions intenten estar més al tanto i vigilar una miqueta més, i per això s'han vist en alguns punts aquesta vigilància especial, però no tenia res a veure específic, podríem dir, amb la Fira, sinó amb el nivell, diguéssim, de seguretat que hi ha al país, i aquest de setmana sí que, pel que tenia coneixement, hi havia especial atenció en que tot anés bé. Molt bé, doncs aprofitem les últimes hores de la Candelera per donar una volta. Moltes gràcies, alcalde, i que vagi bé. Molt bé, gràcies a vosaltres també per tota la feina que feu, també per difondre la nostra fira, que sempre s'agraeix moltíssim. Bona fira, el que quedi, i que abans de la fira.